La gent del Club Petit Jesús, aquí fa poc temps que estaven en l'activitat federal, van creixent mica en mica, ja comencen a participar en algunes competicions i això de patinatge van adquirir unes categories en funció dels nivells. Aquí no importa poc l'edat, sinó el que importa és el nivell adquirit de la competició, i me comentaven que van augmentant els nivells de forma molt ràpida. Per tant, enhorabona i felicitats als impulsors del Club Petit Jesús. Suposo que els que venen a continuació, Ximó, deus ser la gent del Jesús Catalònia. La gent de Catalònia. Si juguen amb les mateixes ganes que criden aquest crit de, no sé... Y estos son los minuts. Los que dan demà, no sé si criden molt a Sant Pere i Sant Pau, on comença la Lliga, a les 12 del migdia, no dieu? Espero que tinguéssiu molta sort de l'inici del campionat. Cruïlles i Cruïllets també de Jesús, que van celebrar les festes al mes de juliol.